Hola, sóc el Marc Clotet i com us he dit, doncs estic aquí fent un Instagram Live, així que començaré a respondre les preguntes que m'estan arribant. A veure, la primera. En 2 capítols encara no t'hem vist molt, home misteriós. Quin paper jugarà el teu personatge a la sèrie? Doncs, a veure, el personatge del Germán doncs, jugarà un paper molt interessant i no sé fins quan us puc explicar, la veritat, per no fer cap spoiler, però com ja heu vist, doncs, amb l'Anna hi ha unes mirades, uns somriures que denoten que alguna cosa hi haurà i haurem de veure doncs, què passa amb la vida del Germán, amb aquest nou personatge de la Montse i així estem. Fins aquí puc llegir. Següent. Quants capítols té la sèrie? Surts en tots. La sèrie té 13 capítols i jo no surto en tots, però pràcticament. Així que res, que amb ganes de que els aneu veient. Et mola l'Anna, l'entrenadora, oi? Doncs, què he de dir? Costa negar-ho, sí que m'agrada, però no serà fàcil. No serà fàcil i res, haurem de veure com es resol. Sortiràs jugant a l'hoquei. Doncs no hi sortiré jugant perquè sóc entrenador i no se'm veu entrenant allò amb patins i és una pena i és una cosa que els hi vaig dir als guionistes perquè jo de petit havia jugat a hoquei quan tenia 12-13 anys, vaig fer un any d'hoquei i sé patinar bé, però bé, esperem que per la temporada 2. Havíeu estat nòvios o heu tingut algun rotllo platònic? Suposo que això és amb l'Anna. Podem dir que nòvios no, però alguna cosa platònica sí que hi ha. Per què ho vau deixar estar? Això es veurà, però res, perquè bueno, cadascú en el seu moment doncs, va decidir seguir amb la seva vida, no vam decidir seguir-la junts i ens retrobem ara. Quina de les jugadores t'agrada més? Sí, impossible decidir. Impossible. O sigui, m'agraden totes, però bé, si hagués de dir alguna, potser amb qui el Germán té més allò, relació, un feeling que va més enllà, és amb l'Emma. Què passa amb aquesta tal Montse que ha sortit al capítol d'aquest dilluns? Doncs amb la Montse sí, és la meva parella, som nòvios i res, tenim un gos i fins aquí puc dir. Hi haurà rotllos entre noies. Hi haurà molts rotllos, hi haurà marro i passaran moltes coses. Penso que ja s'està veient mica en mica en aquests 2 capítols i això només és un tastet de tot el que passarà durant aquests 13 capítols. No us ho podeu perdre. Cada dilluns a les 10 enganxats a TV3 i si no ho podeu veure perquè no sou a casa, doncs ja sabeu que després ho podeu veure allò online, però valen molt la pena i passaran moltes coses. A veure... Què t'agrada més del personatge de les de l'hoquei? Doncs m'agrada que compartim moltes coses amb el Germán. Penso que aquesta forma d'entendre la vida, de sempre veure una mica la part positiva, de lluitar pels somnis, per intentar treballar sempre per les passions que un té, doncs això ho tenim i m'agrada l'actitud que té, com es relaciona i fins aquí. Tu creus... Quan heu trigat a rodar els 13 capítols? Doncs hem tardat uns 3 mesos. Vam començar a inici de gener i vam acabar doncs, a finals de març. I rodatges molt intensos, amb dobles unitats, passant fred, passant calor, però la veritat és que va ser un rodatge meravellós. L'equip estava totalment volcat amb el projecte. Això passa poques vegades, que veus que la gent té tant entusiasme i que estimen tant una cosa, i penso que això es reflexa i que es veu cada dia en els capítols. Aquesta ànima que tots hem anat deixant. I per què es va decidir rodar a Palau? Quin és el vincle?
Doncs exactament no ho sé, però bueno, Palau té una gran tradició d'hoquei i suposo doncs, que es va buscar algun lloc doncs, que fos representatiu a nivell d'hoquei i quin lloc millor que Palau. Els pares de l'Anna i l'Emma. A veure... Què opines del feminisme? Doncs penso que és sumament necessari que es reclamin els drets o sigui, de les dones, que es reclami poder tenir una igualtat. M'encanta que hi hagin sèries com aquestes capitanejades per dones, que són les que porten doncs, el pes de la història. També hi ha històries d'homes, però m'alegra que s'expliquin moltes vegades dins d'un prisma femení. Penso que fa molta falta perquè en la resta de sèries doncs, no reflexa aquest 50% que podríem dir que som a la societat, no? Sempre som els homes els que tenim més avantatge, hi ha més personatges i ja fa falta que hi hagin sèries així. I a mi el que m'agradaria és que aquestes sèries servissin perquè aviat ja no haguem de parlar que es fan sèries feministes o de dones, sinó que fos una normalitat i que no fos una cosa doncs, estranya. Així que esperem que sigui doncs, el primer pas perquè ja en el segle XXI podem assolir aquesta igualtat i aquesta paritat que mereixem entre sexes i que és una vergonya que encara doncs, totes les dones hagueu d'estar lluitant per aconseguir-la. Amb quin actor de la sèrie et portes millor? Doncs em porto molt bé amb tots i totes. Però si hagués d'escollir alguna, doncs escolliria a la Iria del Río, perquè doncs, és amb la persona que més he estat rodant. Hem tingut moltíssima química i ens hem entès molt bé treballant i ha sigut un gust. O sigui, un gust des del segon 1 que vam començar a assajar i si n'hagués d'agafar un, doncs escolliria a la Iria. Ens expliques alguna anècdota del rodatge? Va. Anècdotes... Doncs vam passar molt fred, feia molt fred en el pavelló, de veritat, jo crec que feia més fred a dins del pavelló que fora del pavelló, inclús a l'hivern, quan ja feia molt fred fora, i res, i a vegades doncs, costava poder dir el text sense que la mandíbula se seguís movent, i anècdotes que passessin així allò una mica fora de lloc, jo no em vaig viure cap, però la millor seria això, que va ser un rodatge on tots estaven lluitant perquè s'acabés la jornada, s'acabés i s'expliqués de la millor manera i intentant-ho fer doncs, amb l'excel·lència que es busca en aquest producte, en la sèrie, i penso que ho hem aconseguit. Quins valors transmet la sèrie? Doncs per mi transmet valors d'igualtat, de superació, d'inclusió, d'esforç, també d'aventura, una mica de carpe diem, no? De poder també viure el moment, de família, de superar pors, d'intentar buscar cadascú el seu propi camí, i penso que són valors doncs, molt macos que ens els hauríem de plantejar tots cada dia i que m'alegra doncs, que poder formar part d'una història que explica tot això. Tu has fet esport algun cop, quin prefereixes i com a espectador, quin segueixes més? Jo havia jugat moltíssim a tenis, des que tenia 3 anys, que el meu avi em va regalar una raqueta i vaig començar a jugar, i m'encanta. Diria que és el meu esport preferit. L'he jugat molt, fins pràcticament als 16 anys, i el segueixo jugant, ara menys perquè doncs, amb la vida que tinc estan entre Barcelona, Madrid, Mèxic, doncs em costa més, però si puc i he d'escollir el meu esport allò de l'ànima, és el tenis. Ets al Barça? Sí, soc del Barça, soc soci des de que era molt petit, també anava amb el meu avi, amb el que jugava a tenis, i també, doncs, si puc hi vaig, m'encanta i crec que aquest any jo crec que podem repetir el triplet, només us dic això. És veritat que has après paraules noves amb els actors joves. Sí, noves i moltíssimes coses més. Sí que te n'adones que a vegades un es pensa que es queden als 20 i ja em va sumant i està més a prop dels 40, molt més a prop ja. Però sí, aprens que hi ha un altre llenguatge, però ha sigut un gust
i també veure la maduresa que tenen avui en dia la gent amb 20 anys, que m'al·lucina. Què et va decidir acceptar aquest paper i aquesta sèrie? Doncs em va agradar molt el guió, em va agradar el personatge, els valors que explicava la història, però també hi havia una cosa que em feia moltíssima il·lusió, que era poder tornar a treballar a casa i fer-ho en català, que des que vaig fer el Cor de la Ciutat doncs no havia tingut l'oportunitat, sempre havia estat treballant fora i em feia il·lusió tornar a posar un peu aquí i fer-ho de la mà d'aquesta aventura que pinta forta. Per què han escollit aquest tipus de banda sonora per a la sèrie? A mi m'encanta la música de la sèrie, soc fan absolut. M'encanta la cançó de la sèrie, però també totes les cançons que sonen durant cada un dels capítols i penso que no pot ser més actual i a part, no sé, a mi la música m'agrada quan l'escoltes, hi ha moments allò que se't posa la pell de gallina, no? I que et mou i penso que ho aconsegueix i m'encanta. M'encanta i a més ha sigut la cançó que dins de la sèrie quan es gravava, o sigui, totes les noies, els nois, o sigui, es cantava de forma quasi allò per animar i per començar doncs, a vegades la gravació hi havia, doncs, es cantava i és molt bonic. En quines altres sèries que hagis participat t'ha agradat més el teu personatge? Doncs m'han agradat tots els personatges que he fet. Penso que cada un doncs, m'ha portat a mi a algo personal i jo també els he pogut aportar a ells. Si n'hagués d'escollir algun, doncs escolliria... Mira, tinc molt carinyo el personatge que vaig fer del Iago en el Cor de la Ciutat. Va ser el meu primer personatge. Era una història doncs, bueno, suposo que molts l'haureu vist, alguns altres no perquè no us agafarà generacionalment, però una història d'un personatge era homosexual, però no s'explicava, no era la raó per la qual s'explicava la història, sinó que tenia la seva vida i això era una característica més. I penso que era molt avançat en el seu temps i estic molt content del Guillem Clua, que va ser qui el va pensar i em va crear doncs, aquest personatge amb una història brutal i un arc meravellós, i vaig estar allà doncs, 2 anys. Amb quin adjectiu definiries la sèrie? Doncs jo la definiria com atrevida i... sí, et diria com atrevida. T'agrada... Prefereixes les sèries, les pel·lis o el teatre? Doncs la veritat, a mi m'agrada poder anar canviant, perquè l'essència de la interpretació per mi és la mateixa, que en el fons és explicar històries i fer veure que una realitat que tu ja saps que passarà doncs, t'està succeint per primera vegada i transmetre doncs, aquest ara a l'espectador, però cada un doncs, ho vius i sobretot reps el calor del públic d'una manera diferent. El teatre és meravellós, doncs, la resposta que tens de la gent, com la sents respirar, com això doncs, afecta a tu quan estàs actuant. Si estàs en una sèrie, doncs a vegades quan comences la sèrie no has vist tot l'arc del personatge, sinó que vas descobrint els capítols a mesura que te'ls van enviant, i si fas una pel·lícula doncs tens l'oportunitat de tu preparar molt bé el teu personatge perquè saps tot l'arc, saps tot el viatge que farà, però també el vius en un temps més curt de temps. Aleshores, doncs, cada una de les formes com artístiques t'aporten una cosa i tenen unes característiques unes altres, però a mi m'agrada, si pogués triar, doncs faria un teatre una temporada, faria una sèrie, podria fer una pel·lícula, tornaria a fer una sèrie, faria teatre. Et va costar molt decidir-te a ser actor. Com ho va portar la teva família? Jo havia fet coses quan tenia 13 anys. Tot va començar perquè l'Aina, la meva germana, que també és actriu, doncs va començar fent Estació d'Enllaç quan tenia 11 anys, i arrel d'això doncs, jo vaig presentar un programa que es deia Vitamina i una sèrie que es deia Tocao de l'Ala,
i arrel d'això doncs, ja em va entrar el coquet de la interpretació, vaig seguir fent teatre sempre, però podem dir que ho vaig deixar fins als 27, perquè vaig decidir, m'agradava molt la publicitat i vaig decidir estudiar direcció i administració d'empreses, i als 27 anys, mentre estava jo ja treballant en una multinacional, doncs em vaig plantejar si el que era un hobby realment no era la meva passió, perquè doncs, la feina m'agradava però no m'acabava d'omplir i el teatre que doncs, anava fent setmanalment com a diversió doncs era quan realment em sentia plenament realitzat i vaig decidir doncs, fer el canvi, llançar-me a la piscina, saltar allò sense paracaigudes, deixar-ho tot, me'n vaig anar a estudiar a Nova York i al tornar vaig començar directament amb el cor de la ciutat i no he parat fins ara, ja són 12 anys dedicant-me a aquesta meravellosa professió que m'apassiona i espero doncs, poder-m'hi dedicar tota la vida. Tens nòvia a la vida real? Sí, tinc nòvia, és la Natàlia, ella també és actriu, ha fet moltíssimes coses i ara tenim una petita que va néixer el 8 de gener, just al començar a gravar la sèrie, que a més era una cosa que sabien els productors, que en algun moment de la sèrie doncs, podia néixer la petita Lia, no sabien quan, perquè això no es pot planejar, i van tenir la sort de que va néixer doncs, al principi de tot, i no hi va haver cap problema, ni va interferir amb els rodatges, ni es va haver de canviar cap planificació, perquè ja sabeu que rodar una sèrie està tot molt comprimit, és com una rellotgeria suïssa i si falla alguna cosa doncs després és realment un inconvenient o costa moltíssim adaptar-se, que ho haguéssim fet sense cap mena de dubte, però tot va anar molt bé, va néixer un mes abans, vam haver d'estar uns dies a l'hospital, però està preciosa, cada dia més maca, ara ja agafa coses i res, se'm cau la bava. Fareu segona temporada? Jo espero que sí, està tot a punt, allò, tots els ingredients per cuinar-los i començar-los a posar al foc per fer-la i esperem que si la seguiu veient amb aquesta intensitat, amb aquesta passió, hi haurà segona i esperem que n'hi hagi moltes més. Jo, per mi, o sigui, poden comptar les temporades que vulguin, que és un d'aquests projectes que m'han tocat i vull que el Germán tingui un llarg recorregut i té moltes coses per explicar. T'agradaria que un fill teu es dediqués a això? No m'importaria. Penso que cadascú el que vulgui, mentre sigui feliç, i jo l'apoyaré amb tot. I l'apoyarem els dos, la Natàlia i jo, perquè faci doncs, el que li agradi. És una professió preciosa, molt dura, que s'ha de treballar molt, amb molta incertesa, perquè mai saps quin projecte nou vindrà, però si t'agrada, un cop proves allò, com diuen en castellà, les taules, costa molt desenganxar-t'hi i és droga dura i jo tant de bo que li agradi, però si li agrada fer qualsevol altra cosa, doncs el que ella decideixi. Què li diries al teu jo de fa 12 anys? Jo crec que si al meu jo de fa 12 anys li digués que ara estaria fent un Instagram live amb una cosa que estaríem tots connectats, que m'estaríem veient per una pantalla i al·lucinaria. Diria, prepara't perquè o sigui, amb els pròxims allò 30 anys hi ha una revolució que ni te l'esperes. També li diria que lluités pels somnis que té, que es preparés molt, que mai tirés la tovallola, que s'esforcés sempre en el moment en què està fer-ho el millor possible, que no es conformés mai en fer alguna cosa de forma mediocre, sinó que lluités i que la vida és meravellosa i s'ha de viure cada dia, perquè mai saps quan et queda, es pot acabar demà i hem de disfrutar, perquè és una sort poder viure aquí, poder viure en el món en el que vivim i que també s'ha de portar el granet de sorra per tornar a la societat allò que la societat ens permet a nosaltres i ens permet de poder disfrutar. I moltes més coses, crec que tindrem una xerrada que no acabaríem. Què esperes que et digui el teu jo vellet? Ostres, estem amb... Doncs espero que em digui que ha lluitat pel que ha volgut i que ha sigut feliç, i que mira enrere i que ha après de tot el que ha viscut i que ha valgut la pena aquest viatge, que esperem que sigui molt llarg. S'han complert tots els teus somnis? No
no s'han complert, se n'han complert molts. Penso que en queden molts per complir. Tampoc sóc allò de grans somnis, allò impossibles, sinó m'agrada tocar peus a terra i res, disfrutar del que tenim i del que tinc i valorar tot el que m'envolta, que és molt i tinc molta sort. Com vaig conèixer a la Natàlia? Doncs ens vam conèixer fent una obra de teatre a Mantes, que vam fer a Madrid, al Centro Dramático Nacional, i vam començar a fer l'obra i allà doncs, ens vam conèixer i va sorgir l'amor. Quin és el teu somni per complir encara? A veure, en tinc varis. M'agradaria, tinc un somni que m'encantaria, que és creuar l'Atlàntic amb vaixell. Tinc uns amics de Cadaqués que ho van fer, el Rafa, que el saludo des d'aquí, i és una d'aquelles passions que tinc des de petit al mar, i és una aventura que m'encantaria poder-la fer. No sé si la faré o no, però aquest seria un dels somnis. Sap jugar a escacs? Sé jugar, sabia fer els moviments bàsics, suposo que això ve en relació a una pel·lícula que vaig fer, que es diu El jugador de ajedrez, i per fer la pel·lícula sí que em van haver d'ensenyar realment com es jugava a nivell professional, sobretot com són els moviments, perquè per exemple jo jugava agafant les peces i aixecant-les i movent-les doncs, a les caselles, allò en els espais que et toquen doncs, de forma normal, sense fixar-me. I si ets professional doncs, sempre ho fan amb una mà, mai canvien de mà, sempre les arrosseguen, mai les salten, no sé que hi hagi una peça i que impliqui doncs, tirar-ne una altra, el colze sempre ha d'estar elevat, és igual, i tota una litúrgia que vaig haver d'aprendre per fer la pel·lícula i que algú que sap jugar a escacs de forma professional la veiés i digués, ei, que el Marc sabia jugar. Què és el millor de ser actor? Per mi, per molt allò típic i tòpic que pugui semblar, és que realment et permet viure diverses vides. Amb això vull dir que cada cop que fas un personatge, jo, per exemple, hi ha una part de mi que ha viscut la Guerra Civil, al fer la pel·lícula pues, el jugador de ajedrez, sí, doncs hi ha una part doncs, que acaba de viure aquest període de temps que diríem, no? O La voz dormida, he fet diverses pel·lícules que s'emmarquen en aquesta època i hi ha alguna de que a vegades tancant els ulls m'imagino el que hagués sigut, perquè quan estàs immers en aquell moment i diuen acció, hi ha un moment de veritat que succeeix que et transportes, no? I això és meravellós i màgic quan passa. Aleshores també he sigut entrenador de gimnàs, he sigut entrenador d'hoquei, he sigut advocat, he sigut empresari i res, i són doncs, petites vides que anem sumant, que potser si no hagués sigut actor doncs, és més difícil que les puguis viure perquè normalment doncs, no és que en comencis una però canvies menys que si ets actor. Què és el millor de tenir una germana actriu? El millor és que et pots ajudar sempre, que no hi ha ningú que et conegui millor que una germana, de manera que quan assagem és impossible mentir i ella sap si hi ha aquesta veritat que sempre intentem buscar, que ens ajudem molt, que si no fos per ella segurament no m'hagués dedicat a aquesta professió perquè em anima molt a fer-ho i me l'estimo molt i és per mi de les millors actrius que hi ha en el món. Saluda, estem a la pista de Palau ara mateix. A totes les de Palau els envio un petó gegant, no, o sigui, infinit, perquè són unes cracs. O sigui, unes cracs absolutes. Em van ensenyar a tirar, vaig fer un gol allò des de fora l'àrea bastant bo, allò recuperant els coneixements que tenia, i res, que vagi molt bé l'entrenament, a guanyar la Lliga, que crec que encara no l'heu guanyat, o no ho sé segur, m'he perdut amb això, però si no l'heu guanyat, i espero que l'any que ve, la Copa d'Europa. Petons! Són molt difícils rodar les escenes de sexe. Mireu, les escenes de sexe és com fer una coreografia, com fer un ball, s'han d'assajar molt perquè quedin realment boniques i perquè la càmera doncs, pugui captar el que el director o la directora vol i aleshores depèn molt de la confiança que tu tinguis amb l'actriu
i en el cas de l'Íria doncs, va ser un gust perquè era confiança màxima, generositat, o sigui, has de treure tots els pudors que tu puguis tenir i aleshores doncs, disfrutar l'escena perquè sembli doncs, el màxim de verídica possible. Heu de pensar que al voltant hi ha 30 persones gravant i com un s'ha de concentrar molt, però difícils no diria que són les més difícils. Depèn també de l'equip que tens al voltant, de com és. Per mi una escena difícil o no, independentment del que vagi, és en el moment amb el que tu hagis de transmetre i com l'entorn s'acopla a tu per fer-ho de la forma més fàcil i més senzilla. Llavors, una escena que a priori pot semblar molt difícil per l'arc emocional que has de recórrer, a vegades pot ser la més senzilla, i una molt fàcil, depèn com sigui portada, pot ser un malson. Mira que llest, s'han d'assajar molt. S'han d'assajar, doncs sí, s'han d'assajar. S'han d'assajar i és part de la feina i res, una escena més. Veig aquí uns jijijijis que no sé què vol dir, aquests somriures. Però no us perdeu, perquè n'hi hauran. A les de l'hoquei passen coses i hi haurà escenes allò interessants, que diguem. Doncs res, dir-vos que ja estem acabant, que estic molt content, com he dit, de formar part d'aquest projecte, que estigui anant tan bé, que cada setmana doncs, encara vagi millor, que es vagi sumant més gent en aquesta família, que patineu amb nosaltres, que lluiteu i que realment la gent entengui que juntes i junts som imparables, i això és pel que hem de lluitar, perquè així sigui, perquè en el segle XXI deixem de parlar de que estem fent una sèrie doncs, feminista, que sigui una realitat, i de veritat, som imparables si lluitem pel que cada un vol, i que això, que ningú perdi els somnis, que treballi, que s'esforci, i que cada dilluns ens veieu a TV3 a les 10 de la nit, i si no, ja sabeu, online, us ho descarregueu i a seguir la història, perquè hi ha moltes i moltes coses que us volem explicar. Us espero, ha sigut un gust, i espero repetir aviat, i quan vulguin doncs tornem a fer un Instagram Live i pregunteu el que desitgeu, el que vulgueu, i aquí estaré. I 324.000 espectadors. L'audiència està anant de meravella, m'estan dient, i em fa molta il·lusió. I que vagi pujant, que fa falta molta gent perquè vegi aquesta història, que ens apoyi i perquè després viatgi per tot el món i se sàpiga doncs, els productes que fem des d'aquí, la qualitat que tenen, l'amor, el fons i tot el que hi ha darrere. Gràcies, adeu, fins ben aviat.